Un número de circ italià del segle XIX ha estat divendres l'encarregat de portar l'electricitat a Sant Pere Nord i encendre els llums de Nadal. Enmig de la plaça 1 de Maig, una bèstia, meitat humana i meitat animal, ha fet girar la dinamo per generar l'electricitat i just després l'alcalde Alfredo Vega ha premut el botó que donava caràcter oficial a l'inici de la campanya de Nadal. Tallers infantils, activitats diverses i una xocolatada popular han completat un acte molt familiar amb què el govern ha volgut visibilitzar altres eixos comercials potents de la ciutat, com l'eix comercial de Sant Pere Nord. Crec que hem de donar canxa, per dir-ho d'alguna manera, a aquells eixos comercials també en la ciutat que tenen un dinamisme i una activitat important. I aquest any aquesta Rambla Francesc Macià és una part molt activa també a nivell comercial i hem volgut que es fes l'encesa des d'aquí. Terrassa compta amb un total de 509 punts de llum. Entre aquests, continua la tradició iniciada fa 2 anys d'il·luminar algunes de les xemeneies més representatives de la ciutat, com les de la plaça Nova, la plaça Didó, la plaça de l'Anònima i la plaça de Salvador Espriu. Dissabte, la mirada nadalenca s'ha traslladat al Raval, on s'ha fet la inauguració oficial del pessebre institucional i de la Fira de Santa Llúcia. L'alcalde i altres membres del govern municipal han visitat les parades de la tradicional fira a la plaça Vella en el seu primer dia d'obertura. Fins al 20 de desembre, els terrassencs i les terrassenques ja podem comprar tot allò indispensable per guarnir casa nostra durant aquestes festes. Figuretes del pessebre, avets i plantes de Nadal, llums, tions i altres elements d'ornamentació. Dissabte també ha estat el dia en què el pessebre institucional ha quedat inaugurat. L'agrupació de passebristes de Terrassa ha estat l'encarregada de la instal·lació per 9è any consecutiu. Perquè són moltes hores de feina i de vegades no tothom està disposat a emplear tantes hores per fer aquest pessebre. Aquestes són les grans dificultats que tenim en aquest sentit. Però bueno, fins ara, durant 9 anys, ho hem anat aconseguint de forma consecutiva, vull dir, quan no han sigut uns, han sigut uns altres, ens ho anem tornant una miqueta, però ja dic que és complicat. La gent diu que ho fan un any i tornar-hi un altre any ja els hi costa. Enguany, el pessebre reprodueix un conjunt ambientat en el segle I, format per una muralla en ruïnes on s'han aprofitat algunes parets per construir-hi una establia que dona cobertura al naixement. Una proposta que està tenint bona acollida y una valoración general positiva por parte de la ciudadanía agarenca. Bueno, me gusta porque este año está más de ahora, de la antigua, de la época que antes se hacían, ¿no? I bueno, està bé. Molt bé, els artistes que l'han fet són uns grans artistes, cada any se superen. Em sembla preciós, aquest any i el passat també l'han fet molt maco, em sembla antic, m'agrada molt. Molt bé, com cada any el fan bastant tradicional i maco. Sí, molt bé. Terrassa, doncs, ja viu i gaudeix oficialment del cicle de Nadal.